L'alcalde d'Olot confia que es compliran els terminis fixats per a la reforma del Firal. Preveu que les màquines es vegin a principis de juliol i que els treballs estiguin pràcticament acabats per les festes d'altura del 2018. Jo estic convençut que com a alcalde veuré el Firal acabat. Sobre la variant i en resposta a les declaracions de l'alcalde de la Vall d'en Bas, Lluís Amat, Coromines assegura que es manté en el consens d'alcaldes, però reitera que l'obra es fa urgent i que la fórmula de finançament en diferit, com un peatge a l'ombra, permetria iniciar els treballs el més aviat possible. Els que ho patim, els garrotxins en general, els olotins específicament, crec que també tenim coses a dir i que també tenim coses a explicar que sí que tenim pressa, molta pressa tenim, perquè això s'està convertint en inaguantable. I això no és trencar el consens, demanar que vagin més de pressa, crec que no és trencar el consens, perquè això no vol dir, anar de pressa no vol dir que demanem que facin les coses malament. Està sobre la taula una possibilitat de finançament com aquest. N'he parlat fins i tot amb el president de la Generalitat, amb tots els consellers. Això està sobre la taula. Sortirà o no sortirà? Si no surt, podem anar a poc a poc perquè tardarem molt temps. Si surt, serà una gran notícia. L'alcalde d'Olot ha recordat que el que ha motivat la proposta de canvis de circulació a l'entorn del Pou del Glaç són motius de millora, de mobilitat i seguretat. En el carrer Pou del Glaç, on els dos sentits de circulació i la zona de càrrega i descàrrega són absolutament incompatibles, l'eliminació de les zones de càrrega i descàrrega o dels aparcaments són pràcticament impossibles perquè hi ha comerços, perquè hi ha compromisos, perquè treure tantes places d'aparcament de cop i volta seria absolutament impossible i per això plantegem aquesta possibilitat, però també perquè des de, per exemple, l'Associació de Veïns de Montolivet ens demana que pacifiquem el trànsit. Coromines demana disculpes al patronat i la direcció dels centres educatius Cor de Maria i Maria Reina. Si l'Ajuntament no els ha informat convenientment dels canvis, ha dit que escoltaran el centre a l'hora de trobar una solució definitiva. Segur que hi ha molts veïns que ens volen dir coses i poder de totes aquestes coses que ens diran en podrem incorporar unes quantes, altres poder no, i decidirem què fem amb el Pou del Glaç, perquè l'opció de seguir igual, que no m'agradaria, també està sobre la taula. L'alcalde ha confirmat que els canvis de sentit, en cas que s'acabin fent, s'implementaran coincidint amb l'estiu, aprofitant que no hi ha activitat a l'escola i amb l'objectiu d'evitar l'efecte badoc davant els canvis.